¿Quién es? ¿Qué hago yo aquí? Vale, atenció, accident de trànsit, tothom equipament de protecció individual. Identifico un vehicle inestable, una víctima a l'interior. Hi ha un vehicle, sembla que és benzina. No hi ha víctimes a l'exterior. No hi ha airbags. Atenció, aquí tenim un vehicle B, segurament el traurem. Edgar, risc elèctric. Ok, aquest vehicle, si podem, el traurem. Hi ha molts vidres al terra, hi ha un vessament, no hi ha fuita. Ok, confirmem aquesta víctima. No identifico combustible. Comandament, què faig amb els vidres? Ok, vehicle de benzina, posem una lona pels vidres. Víctima inconscient, vale? Ok, víctima inconscient. No identifico vehicles de noves tecnologies, no està calent, zona segura, ens podem apropar. Què tenim? Víctima inconscient. Inconscient? Vale. Vale, atenció, víctima inconscient, eh? Rebut. Canta amb la primària. Quan estiguis per entrar m'avises. Vale, no s'obre? No? Vale, atenció, estabilització manual d'emergència. Escapa dins. 1, 2, 3, entrem. A punt. Falta un pinyot. Quan estiguis col·locat m'avises. Aguanta'm el pau d'això. Edgar. Quan estiguis m'avises, eh? Vale, fora vida. Vale, mantenim. Vols treballar des de fora, Marià? Sí. Vale, deixem. 1, 2, 3, deixem. Neutralitzem aquest risc. Vale, tenim el tren. Vale, Marta, sí, tu, guai, no t'oxigen. Vale, aquest cotxe no cal de treure, vale? Podem estabilitzar-lo. Edgar, cunya. Dame dos cunyas. Ok, d'acord, atenció, víctima recupera consciència. No ho sé. Marc, està feta la primària d'aquest vehicle? Afirmatiu. Afirmatiu, Marc. Ok, atenció, equip, víctima a vehicle A. Vehicle A no té airbags interiors. Tots els ferits neutralitzats. Joder, madre mía. Joder, igual, fuera. Dame. Vale, María, ¿tens algo? Vale, a ver, víctima inconscient. Comandament, primària Z. Energia, atrapament, físic 1. D'acord, físic 1. No té airbag. Vale, d'acord. Marc, quan puguis, una de les dues portes, quan estiguis lliure. Dani, vols puntal? Vale, sí, puntal i empaquetem. Un o dos? Aquí, estem fent un pas. Posem un puntal i si pot ser per aquesta banda. Per aquesta banda. Jo munto puntal, empaqueteu. M'heu cantat primària ja finalitzada? Sí, primària feta. Vale, ok. Vale, Marc, primària feta dels dos cotxes, eh? Vale, si pot ser la que Marc, mira com ho tu. Voy. Marc, s'obre alguna porta? No ho puc mirar, mira. Vale, d'acord. Vale, ok. Vale, ara ho miro. Quan... Ok, amb d'aquesta atrapada. A veure, no té atrapament de... Vale, de res, vale, perfecte. Molt bé. Vale, d'acord, rebuig. Deixa la tancada i ara ho miro. Vale, res. David, estàs lliure? Joder. Edgar, quan puguis, aquesta porta oberta amb foster track i limitador trencat. Comandament, estic lliure. Ok, aquesta porta oberta, limitador i foster track. Vale? Cuidado ara que no se't tanqui. Vale. Sí? Sí. Indica-li el comandament. Vale, punt, secundària. Ok, secundària finalitzada. David. Ok, Maria, secundària finalitzada. Vale, escolta. Digue'm.
Glasgow mitjà, vale? Sí. Està força desorientat. Sanitari, entra no hi ha hemorràgies aparents, respiració estable, vale? Trebut. Víctima conscient. Sí. Víctima conscient, vale, fantàstic. Tenim pla B assegurat ja, eh? Vale, el teu company l'estan atenent a fora, vale? Okay. Sanitari, entra eina manual. Vinga, no digues. Vale. Quan tingui la plama... Cuidado que tenia la marca ahí, muy cerca. Fes un canvi per aquí. Marga, aquests seients reclinen, aquests dos? Sí, però no gaire. No gaire? No gaire. Ja estan al màxim? Aquest... Sí. Vale. Amb cuidado, eh? No, estan al màxim? Això és el màxim. Vale, d'acord, rebut. Vale, bien, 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 bien. Venga, plan. Vale, plan a l'altra banda. Vale, venim cap aquí. Vale, molt bé, quin bona feina. Gràcies. Ok, víctima conscient, no hi ha tratament físic 1. Sí? Pla B assegurat, que són les dues portes, i el que farem és una extracció per aquesta línia d'aquí, vale? El traurem per les cames per davant. Sí. Vale? Llavors el que farem és gestió del muntana i, si podem, baixarem una mica el sostre. Això encara ho he de decidir. Vale? A la zona, la línia de treball és aquesta, l'extracció la farem allà, vale? La zona d'eina la posarem en aquesta banda d'aquí i la zona de ferralla allà, vale? Cuidado que aquí hi ha un basament gran, posem una zona lent una mica més desplaçada, vale? Segurament, segons com evolucioni el pla, aquest vehicle també el retirarem. Tècnics, vale? Endavant. Aquest seient necessito que me'l fixeu cap endavant. Vale, ok, rebut. Vale. Dani, perdona, la maniobra com la farem? Quina serà? El que farem serà vidre de davant, gestió desmuntant, detrarem el vidre i el muntant, aquests seients els pujarem cap a dalt, i farem l'extracció amb aquesta línia. Vale. Vale? Segons com evolucioni el pla, el que farem és treure aquest vehicle d'aquí. Sí, entenc que són 4 talls de muntant i vidre. Sí. Vale. Okay? Vale. Molta protecció amb la víctima perquè tenim aquí el seu vale. Okay? Vinga, endavant. Molt bé. Algun suggeriment? Algun dubte? Serra de Sable, entenc, eh? Bona idea. Vinga, sí. Okay. Vinga, endavant. Maria. Maria, en res? Sí. Maria, estic aquí, a la teva dreta. Vale. Vale, què et sembla fer una extracció alineada pels peus, cap allà? Vale, extracció per allà. Sí? Vale. Okay. Pla B? Farem vidre i muntant. Vale. I aquest seient també te'l fes. Vale, pla B per la vale? El pla B per qualsevol de les dues portes. Vale, perfecte, fantàstic. Aquest seient l'hauríem de treure el més ràpid. Sí, estan treballant. Vale. Fantàstic. Okay. Et donaré primària la que la tingui, vale? Vale, ok. Ara vinc a buscar-te. Eh? Ara vinc a buscar-te. Vale. Vale, molt bé, David. David. Molt bé, però traurem el seient. El traurem. Vale? O sigui que comença a estar a pisar per això està. Preparament, serra punt. Vale, ok. Prioritzem aquest seient amb dos tècnics per treure'l. Vale? Aquest seient traiem i valorem aquest també el podem treure. Si és fàcil, si no fora. Amb eines o manual? Com vulgueu vosaltres. Vale? Seient i aquest d'aquí. A veure què tal. Treure això? Vale? Sí. Vale? Valoreu ben que si podem fer una mica de gestió interior amb el mar i després l'altre que hem de fer començar amb la serra. Vale? Protegeix aquí a l'interior i pots començar a estar amb serra, ara quan s'alliberi algú te'l passi. Treure'l implica... Desplaçar-lo com vulguis, o cap a dalt o cap a baix. Vale? Que serà... Aquí necessitarem mans per fer la serra. Vale, doncs muntem un tall. Claro, no... Com vas, Marc? Digue'm, com vas, Marc? Segurament els repòs de culs us molesten per tirar els seients enrere. Vale. Amb cuidado, eh? Vale, fantàstic. Molt bé, Toni, té una 45. No passa, eh? Vale, Maria, quina informació tens? Vale. Estàs en primària? Estic encara a primària, vale? D'acord. Vale, mira. Vale, a poc a poc. Veu, estem treballant. Vale, fantàstic. Ok, aquest tall serà fàcil, el difícil serà el de l'altra banda, eh? Talla per baix, com ho veus? Bona idea. Sí? Si ho veus clar... Vale, amb cariño, eh? Vale, ok. Vale, prepara-ho i després comencem a fer el pla del vidre i després això ho deixem per una mica més tard, vale? Puc enretirar aquesta cama esquerra? Puc replegar-la? Pots replegar-la amb aquesta? Aquesta flaquina. Sí, vinga, endavant. Ara, 1, 2, 3, belluga. Vale, perfecte, fins aquí. Vale, tapem aquí. Vale, Raül, estem treballant per terra, vale? Molt bé. Sí. Estava desorientat però no hi havia dolor, vale? Confirmes que no, Raül, em sents? Sí. Vale, et toma alguna cosa? Maria, entra a Serra de Sabre. Vale, sentirem soroll, eh? Vale. Ok, ja rebut, Maria, Serra de Sabre. Ok, protecció a tothom, eh? Thank you.
això amb la, amb la cisalla manual, si podem. A la que pugueu, ja. Sí, si vols, si vols portar-la, la cisalla manual. Bé, Toni, bé, va. Anem bé. Serra. Ella, la necessitaré per fer. Perfecte. Vale. Sí? És que m'ha fet falta l'Elia, perquè estic justament la víctima, no. Si fa sol, vale, pot caure. Ok, d'acord. Revisem aquest seient d'aquí. Treure aquest seient abans que l'altre, vale? No em sento mal? Sí, aquest seient apujarà. No t'entens, aquí ensalla, tranquil. Ara que tallem per allà, hem tallat per l'altre, aquí i allà, vale? Vale. Aquesta protecció tenia una mica millor, que tens aquí al David, eh? Vale. Vale, com ho portes? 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 Arrossega-la. Vale, ja el teniu? Va, netegeu bé la zona? Ivan, tens temps? Vale. Vale, Maria, com va? Vale, escolta. Digue'm. Vale, important. Sí, sí, vale, ho tinc. Ho has gogut, va. Sí, sí, sí. Vale, està una mica desorientat i no recordo el que ha passat. Vale. Vale. Sobretot, sí? Possible una possible traumatisme espinal afectació. Traumatisme espinal afectació extremitats inferiors. Vale, ok. Extremitats inferiors. Sí. Vale, d'acord, rebut. Continuem el pla, vale? Però ho traiem pels peus, vale? Vale, passem la llarga. Vale. Vale, companys, la víctima no té sensibilitat a l'extremitat inferior, eh? Rebut. Vale, quan hem acabat això, quan estigueu lliures, aviseu. Vale. Aquí ben protegit, eh? Digue'm. Vale. Quin d'estar avisat per fer aquest i l'altre? Vale. Agafo la llarga. Prepara ja l'eina. Comandament? Sí. Sanitari. Vale, vaig. Digue'm. Vigila amb l'equip tècnic perquè hi ha toques a les cames, vale? Ah, ok, rebut el xip d'informació. Vale, cuidado, eh? Cuidado amb les cames, nois? Vale. Això és cisalla manual, sanitari. Vale. Jo. Vale, toca't, eh? Edgar, cal protegir el tall de dalt, també. Raúl. Vinga, va, nois, una mica de gas, eh? Anem bé. Sí, amb carinyo, eh? Ah, estàs lliure, tu? Em falta protegir. Vale, doncs com protegeixis, a l'altra banda ens veiem. Com va això, Marc? Vale, ja està fora. Sí? Doncs vinga, continuem. Vale, comandament. Vols que fem això? Em feia gals? Sí, ja pots preparar l'altre. Vale. Gas. Vale, equip tècnic, continuem amb el pla d'acció, eh? Prioritat. Prioritat i gestió interior dels seients, vale? Mal, sobretot aquest d'aquí. Okay? Si hi ha dos equips, el que farem és treure aquesta porta també, en el cas que puguem. A d'aquests seients s'ha de treure. Vale? Estan preparant allà per dalt, vale? Però valora, perquè hauràs de treure tot aquest lloc d'aquí per poder treure. Vale? Ho fas tu? Sí. Vale. Vinga, equip tècnic, eh? Anem avançant en el pla. Costarà també tallar això, eh? Ens caurà això. Sí. S'haurà de tallar. Vale. Vale. Piso o Olímpia? Digue'm. Marc, deixem això ja, deixem-ho perquè... Puta mare. Puta mare. Pots aguantar, que no caigui. Tècnic, et ve per aquí. Falta una pinça aquí. David, aguanta'm aquí un moment. No té una pinça alta? David, prioritat això. Sí, sí, sí. Aguanta'm seient. En Marc. Com ho porteu vosaltres? La banqueta no s'aguanta això. No s'aguanta? Vale, doncs vinga, retira això d'aquí. I esteu lliures? Sí. Vale, però no deixis així. Vale, ja.
Edgar, caiga esa llena. Venga aquí darrera, preparad al talla para dalt. ¿Vale? Rebus, ara en llevo máquina. Venga. Feu, Marc. Venga, per feina, ¿no es? ¿Lo tens ya? Vale, molt bé, Marc. Vale, gracias, María. Ya está. Vale, ¿estás lliure? Yo me. Vale, molt bé, que estigui lliure. Yo. Venga, tenim aquesta porta. María, estic fortíssim. ¿Por gestión del vidre? Aquesta porta, no, vull que aquesta porta vagi fora. Vale? Ja, que ara has de gestionar el vidre abans. Va, nois, eh? Anem per feina, eh? Vale. Vale. Vale, que vaya a ser punta. A mí se me ha interior, ¿eh? No ens donarà temps a fer això. Es veu a si fa matitó? No, no, no. Si no ens donarà temps i et faré més ràdio per anar a dir-ho. No, fora. Vale. Per aquí no ho senti tant i la tenia. Vale, amb cariño, eh? Vale, María, ¿cómo te animo? Entre 10 y 20 y está mal. María, ¿qué pasa? Fatal, porque necesito fe. Mira a ver si puedes agafar el eje cervical. Tres dos guantes. Desde aquí, desde aquí. ¿Pots? Porque no puedes ver al mar. Vale, pues es cervical, María. Es cervical, tres dos guantes. Es cervical y agafas porque puedes sentir el mar. Y un fruto. Vale. María, ya se me acaba mal claro. Vale, fantástico. Entraré para allá la fusta y te habrás de recolocar tu al entrar del coche en la sortida. Cuando estigo ya puedo avisar porque me muevo. Vale, ok, en 30 segundos estén, ¿eh? En 30 segundos estén, vale. 30 segundos, ¿eh? 30 segundos. Sí. Vale, vale. Con cariño, ¿eh? Sí. Va, que falta. Vale, vale. Tengo dos faltas de tiempo, ¿verdad? Venga, va, no. Y ahora protegim, ¿eh? El Edgar protegeix i tu treus totes les dones, vale? Falta algú, eh? Faltarà la lona està de ronda. Sí, va. Bueno, que ho estem fent molt bé, anem una mica just a temps, eh? Quan acabem això... Vale, molt bé. Amb cariño, amb cariño. Estàs lliure? Sí. Vale. Retirem totes les eines. Preparem-nos una tercera fracció. No la volies desdonar... Tot fora. Vinga, protegeix. Espera, espera, espera. Vinga, una mica més net, eh, noi? Vinga, va, nois, protegim aquí. Dona extracció allà davant? Sí. Va, vale, nois, anem a començar a preparar l'extracció, eh? Vinga, limpia esto un poquito, limpia-lo bien. I esto d'aquí també. Les frases d'aquí també. Vale, Maria, estem finalitzant el pla, eh? Has rebut? Has rebut. Comença a col·locar-te per fer l'extracció. Vale. Perfecte. Punta llarga. Línia d'extracció és aquesta, no t'he volgut. Vale, tens aquí estar per ficar gent, eh? Ja estem? Sí, vale, fora. Vale, fusta llarga, la fusta anirà per allà. Ok, comencem a nivell d'extracció, ens traiem eina, canvi de guant. Vale. Tau la punta tu. Vale, tau la punta tu. Senyors, haurem de fer un con, elevació curta, vale? Curta no, elevació amb llarga, vale? Elevació amb llarga, vale? Al revés, aquesta fusta al revés. Hòstia, sí, Blas. Agafa-la. Jo em puc posar allà també. Maria, entro la fusta per aquí, pivotar i cap allà, vale? Pareu. Vale, si jo m'hi fico... Marc, no t'ho veus. Marc, la pareta de l'estat que no t'ho veus.